Bon dia. Davant l'alt risc d'incendis forestals que hi ha a Catalunya per aquest estiu, la dotació de mitjans aeris en la lluita contra el foc s'incrementarà en un 40%. A més de l'augment d'avionetes, hidroavions i helicòpters, també es disposarà de més dotacions professionals per la prevenció i extinció. La Prefectura Provincial de Trànsit de Girona pacta amb els ajuntaments de la demarcació que facilitin als conductors de ciclomotors en placa municipal la matriculació, que serà obligatòria des de finals de juliol. Comença al Baix Segre la collita de préssecs, els de les varietats més primerenques. Les gelades del mes d'abril han fet disminuir la producció i també la qualitat i el color dels préssecs. Els productors diuen que aquesta serà la pitjor temporada dels últims 5 anys a la zona. Investigadors de l'equip d'Atapuerca de la Universitat Rovira i Virgili formulen una hipòtesi revolucionària que diu que el factor determinant de la primera migració humana d'Àfrica a Europa i Àsia va ser per l'evolució tecnològica i no per canvis climàtics i biològics. Catalunya incrementarà per la campanya forestal d'aquest estiu el potencial per lluitar contra els incendis forestals davant l'alt risc que hi ha al país per la falta de pluges.